Hola, què tal? Com esteu? Som els amics de les Arts, hem arribat a Madrid i estem a punt de començar a dinar a les 4 de la tarda. Oye, a ver si me... Per un moment. Després d'aquest veu incís, us informem de la carta de la taverna Oliva, que si mai veniu, és un lloc que pensaríeu que és un lloc preus molt dispars, 3, 5, 10... Ya ves escritas a mano, Lomito a la parrilla. Aunque yo creo que no es lomito, yo creo que se ha pedido el chuletón. A mi, jo us haig de dir... Parece... Ah, això és el xuletón, cabró. Esto parece un chuletón. La mare que el va parir. Guay. Eso es lo millo. A mi los flamenquines de Córdoba. Y llavors aquí en la prueba de los pilotos del padrón, a veces pican, a veces no. Vamos a ver si pican o no pican. Ai. Està gravat. Puja fort, això. Aquest no picava. Alguna cosa més pel Cruells? Molt bé. Quin vídeo, amb quin ritme? És trepidant. Trepidant. Espero que no el pengem. Encara podeu venir a les 9 A les a 9. la sala Galileo Galilei, Sí. on hi serem nosaltres, i serà en Ramon, si pot, ja té una cosa, però potser vindrà. Tu, Dani, saps? Esclar que sí. Us hi esperem.